Hola, bon dia a tots i benvinguts a una nova classe de socials. Espero que hàgiu tingut un bon cap de setmana. I bé, anem a la pàgina 36 del llibre i anem a veure els rius d'Espanya i en concret, en el dia d'avui, el vessant cantàbric. Bé, els rius d'Espanya, degut a la quantitat de pluja que hi ha, com ja vam veure en la part dels climes i demés, degut a la quantitat de pluja, el lloc d'on naix el riu i demés, són molt variats, val? Existeixen rius molt capdalosos, altres que porten menys aigua i inclús altres que no porten aigua. Bé, com diu així, tenen diferents característiques per el clima i el relleu. Val? El nostre país podem trobar rius que presenten un cabdal abundant, com estava dient, en zones de pluges freqüents, mentre que en altres llocs d'escasses pluges pues, no hi ha rius o són de poc caudal. Bé, les zones on plou poc es formen barrancs, rambles i torrents, val? Que no porten aigua, únicament si hi ha un moment de pluja porten aigua, però la resta de l'any no porten aigua. Val? Són típics a les Illes Balears, les Illes Canàries, Ceuta i Melilla i al sud-est de la península. Val? Bé, el territori per el qual transcorreix el riu es diu la conca hidrogràfica, val? El riu i els seus afluents, és a dir, el lloc per on passa és la conca hidrogràfica. I després la vessant és el conjunt de la conca, els barrancs i els torrents que desemboquen en un mateix mar, és a dir, tota la zona dels diferents rius i diferents barrancs que en cas de rius desembocarien al mar i en cas de pluja aquests barrancs també arribarien als rius o als mars. Val? Hi ha que saber aquesta diferència entre conca hidrogràfica, que és el lloc per on passa el riu, i el vessant, que és el conjunt. Val? Bé, a Espanya tenim tres vessants, val? Al nord el vessant cantàbric, al sud-est el vessant mediterrani i a l'oest el vessant atlàntic, és a dir, depenent a on desemboquen els rius, si desemboquen al nord en el mar Cantàbric, vessant cantàbric, si desemboquen en l'oceà Atlàntic, vessant atlàntic, i si desemboquen en el mar Mediterrani, vessant mediterrani. Vull dir, té sentit, no?, aquesta nomenclatura. Bé, anem a veure el vessant cantàbric, que hem dit que és la part nord, val? Que ens englobaria País Basc, Cantàbria, Astúries i una part de Galícia. Bé, com sabem, aquella zona és, com ja hem vist en el clima, és de pluges abundants, val? I de més. I desemboquen en el mar Cantàbric. Val? Com que encara que aquesta vessant siga més menuda, com hem dit, la quantitat de pluja és més gran que en la resta del país, aleshores els rius són més menuts però són més capdalosos. I circula el 40% de l'aigua de tots els rius espanyols. Fixeu-se, el 40%, quasi la meitat d'aigua. Bé, així tenim el quadraet, els rius del vessant cantàbric són curts i amb forts pendents perquè naixen en les muntanyes de la serralada cantàbrica, és a dir, aquesta serralada al estar tan pròxima del mar, el pendent és molt directe, val? Bé, els cabdals d'aquests rius són abundants i regulars, ja que travessen zones en les que les precipitacions són freqüents al llarg de tot l'any. Ja hem vist en el tema del clima que la part nord plou un dia sí i l'altre també. Bé, els més importants són el Nerbion i el Bidasoa en el País Basc, ho tenim així, Saja i Besaya en Cantàbria, el Nalón i el Navia en Astúries i Leó en Astúries i Galícia. Tot i que està pràcticament en Astúries, té un xicotet, que ho podem veure en el mapa, apenas passa per Galícia, però bueno, perteneix també a Galícia. Bé, així tenim el mapa, val? Tenim tots els rius, i anem a fixar-nos únicament en la part verda, que seria el vessant cantàbric. Bé, anem a treballar una miqueta la imatge per veure com tenim el tema. Val? Què representa cada un dels colors utilitzats en el mapa? Val? Hem dit que tenim tres vessants i baix tenim també la llegenda. Doncs cada color representaria una vessant del nostre país.
dels tres vessants, quin és el més extens? Bueno, doncs podem veure que la més extensa és l'Atlàntic, val? Perquè és la que més arreplega, la que més superfície arreplega. Enumera 3 rius del vessant atlàntic, 3 del vessant mediterrani i 3 del Cantàbric. Bueno, doncs del vessant atlàntic, el Bidasoa, el Nervión, per exemple, el Nalón i el Navia, per exemple. Bueno, han dit 2, no, 3. Val, del vessant mediterrani, doncs el Segura, el Xúquer i l'Ebre. I de l'altre, doncs el Miño, el Guadiana i el Guadalquivir, per exemple, de l'Atlàntic. Quin és el riu més llarg de la península? En quin país naix? En quin país desemboca? Bueno, tots podem veure que el riu més llarg de la península és el riu Tajo, ¿vale? Naix en Espanya i desemboca en Portugal, ¿vale? És a dir, creua tot el país i el Duero també és llarg, l'Ebre també és llarg, el Guadalquivir també és prou llarg, però el més llarg és el Tajo. A quin vessant pertanyen els rius de la Comunitat Valenciana? Per què? Bueno, doncs sabem que pertanyen a la vessant mediterrània. Per què? Doncs perquè desemboquen en el mar Mediterrani. És a dir, no té més. Tenim el Túria, tenim el Xúquer, tenim el Segura, val? Com a més importants. Després tenim el Vinalopó, que així no està, val? Alguns rius més. Però bueno, dels més importants serien aquests 3. Doncs bé, anem a veure les activitats. Activitat 1. Quants vessants hi ha a Espanya? Ho acabem de dir, superfàcil. Quantes hi ha i quines són? Quina diferència hi ha entre conca hidrogràfica i un vessant? Ho hem vist en la pàgina d'abans. En quina serralada naixen els rius que formen el vessant cantàbric? Val? També ho han dit, en quina serralada. Si no, es poden tirar pàgines darrere i ho vegem. Bé, i observa el mapa i enumera els rius del vessant cantàbric d'est a oest. Val? Els ficarem tots, no únicament els que apareixen en la pàgina d'antes. Simplement, d'est a oest. L'est on està? El tindrem en la part del mar Mediterrani, tenim que anar del mar Mediterrani a l'oceà Atlàntic, val? En aquest sentit, seria d'est a oest. Doncs bé, això serien les activitats, pàgina 37, activitat 1 i 2. Respecte al repte del divendres, ha sigut aquest el resultat, val? Podem veure lo de les paraules. I bé, i anem a veure el repte d'avui. El repte d'avui, negatius. D'aquests triangles hi ha 2, l'un dels quals és negatiu de l'altre. És a dir, les parts verdes d'un són les parts grogues de l'altre. I a l'invers. Saps quins són? Atenció, poden estar girats, val? Poden estar així, val? Hem de veure quin superposant l'altre quedaria tot. Això. Val? És a dir, és completament el contrari, un de l'altre. Doncs bé, això seria tot per avui i bé, ens vegem demà. Adeu!